de la ribera, donde rates del Montsià ens poder cada festeta que és digna d'admirar. En esports i molta espenta, el cincel i el citel són les caus de la ribera, donde rates del Montsià. Molt bona i ara hem d'aguantar el joc com sigui. I per això vull que quan sortiu fora demostreu que sou un equip, que aneu a guanyar i que ningú mos prendrà el que mos mereixem i el que hem vingut a buscar, perquè som los taus de la ribera, los autèntics, los amos, los taus, los taus, los taus, los taus! Som els taus de la ribera, som les rates del Montsià. Sí, senyor.